Té la paraula l'il·lustre diputat senyor Santi Rodríguez, en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Gràcies, senyor president. Senyors i senyores diputats. Bé, estem debatent ara, en aquest moment, el projecte de llei de promoció de l'activitat econòmica i nosaltres, sincerament, creiem que fins i tot podria haver valgut la pena intentar canviar-li una mica el nom, posar-li un adjectiu addicional que creiem que hauria de ser promoció passiva de l'activitat econòmica. Perquè un pot pensar, en veure el títol d'aquest projecte de llei, que el que pretén és impulsar l'activitat econòmica, generar nova activitat econòmica, quan en realitat el que fa, no vol dir que no hi estiguem pas d'acord, però és un matís important, quan en realitat el que fa és suprimir traves, suprimir impediments, facilitar, suprimir requisits i alguna vegada fins i tot desregular aspectes per tal que, com a mínim, la generació d'activitat econòmica sigui, com a mínim, més senzilla. Per tant, des d'aquest punt de vista hi estem d'acord. Ara bé, tinguem també molt clar que no és una llei que propicia una acció decidida en favor de la creació d'activitat econòmica, sinó que per omissió el que pretén és facilitar la generació d'activitat. Coincideixo en aquest sentit amb el que deia el representant del Partit Socialista sobre aquesta qüestió. Nosaltres vàrem afrontar el debat a la totalitat d'aquesta llei, tot dient, escolti'm, la música ens agrada, però pel que fa a la lletra necessitem molt més. Dèiem, much more, necessitem molt més. I en aquest sentit hem presentat esmenes per tal d'intentar que aquesta llei recollís, segurament no molt més, però sí una mica més, bastant més, d'allò que deia inicialment la llei. Vam presentar un total de 41 esmenes, de les quals 25 han estat entre acceptades i transaccionades i altres 14 han quedat i segurament quedaran avui també rebutjades. Ara bé, l'aritmètica tampoc no és significativa de la qualitat de les variables i en aquest sentit sí que hem de dir que ens trobem bastant satisfets de la quantitat d'esmenes que s'han acceptat i que s'han transaccionat. Tantes com per dir que el conjunt de la llei és fruit d'un pacte entre el Partit Popular i Convergència i Unió, i els dic jo que no, i després els hi demostraré amb una mica més de detall que una part important de la llei ha estat pactada entre Convergència i Unió i el Partit Socialista, i una altra part de la llei ha estat pactada entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Per tant, jo ja sé que alguns tenen l'interès de fer veure que aquí hi ha un pacte estable entre el Partit Popular i Convergència i Unió, quan en realitat no hi és, i a les proves, no només a les proves d'aquesta llei, sinó a les proves de l'entorn, em remeto. Sintèticament, voldria esmentar alguns dels aspectes d'aquesta llei que nosaltres considerem més rellevants, algunes de les quals, forces de les quals, han estat introduïdes a través d'esmenes del Partit Popular. Altres no, altres són originals del govern, però, com entendran, nosaltres compartim, i no perquè sigui una proposta de Convergència i Unió, sinó perquè quan l'anterior govern o els anteriors governs va introduir alguns aspectes en algunes lleis que no ens agradaven, també van manifestar que no ens agradaven, com per exemple el dret d'adquisició preferent per part de l'administració de terres de conreu. Ja ho vàrem dir en el debat de la llei de contractes de conreu que això no ens agradava i que en la mesura que tinguéssim les possibilitats de fer-ho ho canviaríem, i per tant aquesta és l'oportunitat i en aquest sentit ho fem, no perquè ho digui Convergència i Unió, sinó perquè nosaltres tenim la convicció que això té que ser d'aquesta manera. També pel que fa en la llei de regulació dels residus es modifiquen i es simplifiquen diversos organismes, es canvien de classificació algunes activitats i en aquest sentit també ens sembla una aportació positiva que fa aquesta llei el que dèiem, eliminar i suprimir traves i impediments perquè es pugui generar activitat econòmica. Pel que fa a les modificacions de la llei de prevenció i control ambiental, segurament és on hi ha una quantitat més important de modificacions i també d'esmenes presentades i acceptades per part del Partit Popular amb Convergència i Unió, i aquí ens trobem satisfets, per exemple, del canvi de concepte del que és una modificació substancial o no és una modificació substancial.
Això les activitats econòmiques ho tenen molt present perquè saben que una determinada modificació, i vostès saben que en el món empresarial i en el món industrial els canvis logístics interns solen ser molt habituals i si cada vegada que hi ha un canvi s'ha de fer una tramitació administrativa, això lògicament és un impediment per l'agilitat que necessita el sector empresarial. Per tant, trobem encertada aquesta modificació que es planteja des del govern. Nosaltres vam plantejar la necessitat de disminuir la discrecionalitat de l'administració pel que fa a l'hora de fixar els límits d'emissions. És a dir, ja hi ha una normativa que determina quins són els límits màxims d'emissions que poden emetre les activitats empresarials i industrials. Per tant, deixem que sigui aquesta normativa la que fixi quins són els límits i no ho deixem pas a l'arbitri dels tècnics de l'administració que puguin discrecionalment fixar uns límits diferents d'aquells que estableix la normativa. Pel que fa al silenci positiu, miri, el Partit Socialista considera que es va massa lluny, el Partit Popular considerem que encara ens quedem massa enrere. S'avança en algunes activitats amb el silenci administratiu positiu, al nostre entendre encara no de forma suficient, i així ho plantejàvem amb esmenes, que al final el que han permès aquestes esmenes és que també s'introdueixi el silenci administratiu positiu només en les modificacions substancials d'aquelles activitats que poden tenir un major impacte ambiental. Ha de fer patir a ningú el silenci administratiu positiu? No. Què ha de provocar? Ha de provocar que l'administració sigui àgil en la resolució dels expedients. I això no té que comportar absolutament cap altre problema. Una altra esmena que s'ha incorporat és el fet que aquelles activitats industrials que tenen una certificació mediambiental europea, com són les certificacions EMAS, no s'hagin de sotmetre també als controls periòdics que li obliga la llei de prevenció i control. Sembla evident que aquells que compleixen una normativa de més exigència puguin quedar d'alguna manera exempts, tot i que no del tràmit administratiu, però sí puguin quedar exempts d'aquests controls periòdics. També estem força satisfets de la possibilitat que se li dona també a través d'una esmena del grup parlamentari popular que els col·legis professionals tinguin la capacitat de verificar documental i tècnicament la documentació que s'ha de presentar a l'administració. Això comporta donar un valor afegit als col·legis professionals i això també comporta per l'administració una descàrrega de tasca administrativa en el sentit de comprovar la verificació de la documentació perquè si porta un segell d'un determinat col·legi professional estarà indicant que això haurà passat ja una revisió. També hi ha un canvi de classificació de tot un grapat d'activitats agroalimentàries que passen del règim de l'annex 3 a l'annex 4 i per tant passen, perdó, de l'annex 2 a l'annex 3 i per tant passen del règim de llicència al règim de comunicació prèvia i això també permetrà una major agilitat a l'hora de tramitar permisos per a aquest tipus d'activitat. Una esmena que hem transaccionat in extremis en els últims minuts és la possibilitat també que les activitats dels annexos 3 i 4, és a dir, aquells sotmesos a comunicació, quedin exempts també dels controls periòdics que se'ls exigia a través de la Llei de Prevenció i Control Ambiental i que ja se'ls exigia també amb la Llei 398 de la intervenció integral de l'administració ambiental. Per tant, aquest és un aspecte perquè era una llarga demanda, sobretot del sector turístic català, que se suprimissin aquests controls periòdics. Un altre aspecte en el tema de municipis turístics. El govern pretenia limitar la durada de la classificació d'un municipi com a turístic i en aquest sentit preveia que s'hagués de renovar cada 4 anys la classificació turística. Nosaltres hem presentat esmenes per allargar aquest període. No trobem malament que s'hagi de revisar la classificació turística dels municipis, amb els avantatges que això els comporta, però creiem que el temps de 4 anys és excessivament curt per donar seguretat jurídica en aquells agents que poden considerar l'oportunitat de fer inversions i, per tant, d'esperar un retorn. Tenir una garantia que només de 4 anys
hi haurà unes determinades possibilitats, entenem que no és suficient i per això entre la durada i la possible pròrroga en el cas que un municipi deixés de ser turístic, garantim que hi hagi almenys un mínim de 10 anys que puguin mantenir aquesta classificació. Un altre aspecte que també creiem que és important i agraïm al govern que ho hagi fet, en el qual significa una petita millora de les condicions pels municipis turístics, però també per les botigues de conveniència que tenen una quantitat d'obligacions importants, és l'aixecament de la prohibició que l'1 de maig i l'11 de setembre poguessin haver-hi establiments oberts. Pel que fa salto a l'habitatge, després parlaré, amb el temps que em queda una mica més en detall, d'equipaments comercials. Per habitatge, també com el que dèiem a contractes de conreus, nosaltres vàrem dir en el seu moment que estàvem en desacord, en rotund desacord amb la proposta del govern de la inclusió en la llei del dret a l'habitatge del dret de l'administració a l'expropiació de l'usdefruit dels habitatges buits. Això el govern de Convergència i Unió ho ha rectificat en aquesta llei i nosaltres entusiastament li donarem suport, igual que en el seu moment també entusiastament vàrem votar en contra de la proposta del govern del moment que ho va proposar. També la reducció de les exigències en general, la reducció de les exigències d'habitatge protegit també creiem que és procedent al moment actual, que precisament es caracteritza per disposar d'una quantitat d'estoc d'habitatge buit molt important i, per tant, en aquest sentit, creiem que és adequar a la realitat la reducció de la rebaixa de les exigències d'habitatge protegit. I anem a equipaments comercials. I aquí segurament és on trobem majors diferències entre el que proposa Convergència i Unió, si és que està gaire clar allò que proposa Convergència i Unió, que creiem que no ho tenen tampoc massa clar, i el que hem demanat i demanem des del grup parlamentari popular. Vagi d'entrada, nosaltres compartim un model de protecció del petit comerç urbà. Creiem i estem convençuts que és una peculiaritat que cal protegir, però a l'hora de parlar de protegir hi ha dues formes de fer-ho. Una amb mesures actives, amb mesures d'impuls del comerç urbà, i l'altra amb mesures restrictives d'altres formes de comerç. I habitualment el model que s'ha vingut emprant des de Catalunya és el model restrictiu d'altres formes de comerç. Nosaltres pensem que en aquest sentit no hi ha un problema de diferència de models, sinó que el que hi ha és un problema de diferència de com s'apliquen els models. Aquesta és la diferència fonamental que podem trobar. Però fixin-se que tenim, no em remunto més enrere, però tenim una llei comercial en l'any 2000, en tenim una altra el 2005, en tenim una altra el 2009. Avui en tindrem una altra, 2011, petites modificacions del 2009, 2011, i el govern anuncia una nova llei de comerç per l'any 2012. Si totes aquestes lleis anessin en la mateixa línia, això no representaria gaires problemes. Però fixin-se el que passa, que una activitat comercial autoritzada amb data amb la llei, d'acord amb la llei del 2005, es troba que obre les seves portes el 2009 amb una nova llei que li restringeix drets. Això no ofereix seguretat jurídica a ningú. Això el que provoca és una inestabilitat important. I això el que provoca és que possibles inversors que podrien mirar a Catalunya per venir a posar determinats centres s'entenguin que anar d'aquí o vagin a altres llocs perquè consideren que aquí no hi ha la seguretat jurídica suficient com per poder establir-s'hi. I em permetran encara un altre exemple, que és aquell que la llei preveu i que vostès mantenen, en què s'afecta a tot un sector econòmic concret per evitar que una determinada multinacional s'implanti a Catalunya. Per evitar que una multinacional s'implanti a Catalunya, el que fan és limitar i restringir tot un sector. I això té conseqüències en el sector. I això li afecta al sector. I vostès ho saben. El que passa és que no han trobat la fórmula per desbloquejar-ho. Segur que n'hi ha. Segur que n'hi ha. Però això no pot ser d'aquesta manera. Insisteixo perquè el que provoca és llançar un missatge
de manca de seguretat jurídica. Acabo explicant el que tots sabem, el que passa que alguns no ho diuen perquè els interessa dir que hi ha un pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular. Vostès saben perfectament que una part d'aquesta llei ha estat pactada amb el Partit Socialista. Per exemple, la llei de pesca continental i la llei de pesca marítima ha estat pactada amb el Partit Socialista. Que nosaltres donem suport als pactes i a les esmenes que han transaccionat en aquests temes, sí, no tenim cap inconvenient, perquè van exactament en la mateixa línia en què podrien anar les nostres que haguéssim pogut presentar o el que nosaltres creiem oportú. El tema d'equipaments comercials, d'horaris comercials, Convergència i Unió ho ha pactat amb Esquerra Republicana. I el tema de prevenció ambiental, per exemple, o alguns aspectes d'habitatge han estat acordats amb el Partit Popular, com també d'altres han estat acordats amb el Partit Socialista. Per tant, de l'aprovació o no d'aquesta llei no se'n desprèn cap pacte estable, com alguns volen fer creure, entre Convergència i Unió i el Partit Socialista. Al contrari, del que se'n desprèn és que Convergència i Unió el que fa és anar buscant socis cada vegada en aquells grups parlamentaris que creu que li pot donar suport. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, il·lustre diputat.